Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Com sempre, molts temes damunt de la taula, però un tema, pense, que amb especial interès, perquè estem en vespres d'un reto o un debat. Ara també, com no, ho analitzarem amb els nostres convidats que ja tenim als nostres estudis i que comencem a passar a saludar. Don Pablo Sánchez, Partit Social de Gandia, bona nit i gràcies, benvingut. Bona nit, gràcies a vosaltres. Tot bé? Tot bé. Lluitant ja de cara a la meta de les pròximes eleccions i pense que amb molta il·lusió. La ilusión siempre, desde el principio, y ahora que ya está más cercano, la verdad que con más ganas, vemos que ya la gente empieza a sumarse, porque parece que hasta que no ven el lobo ahí, que no se suman, y estamos muy contentos, sobre todo con las buenas noticias en el partido de estas últimas semanas. Pues continúen con los nuestros convidados, don Miguel Pérez, habitual periodista de esta casa. Bona nit, benvingut. Gracias. Vostè continua dient que ara un ullet en la política, un ullet en les falles i l'altre ull ja veurem per on para. En la Setmana Santa. En la Setmana Santa, que també està... Que ve tot pegat. Està tot allí al costat. Don Vicent Gregori, regidor de Cultura del Partit Popular. Bona nit, benvingut. Bona nit i gràcies per convidar-me. Vostè també, vostè també fallero, no? Sí, home, clar, ja ho tenim tot allà. A més, regidor delegat en les falles i content. Ja estem en la recta final i aixina que... A tope. A tope. Don Nahuel González, més Gandia. Bona nit, benvingut, com sempre. Bona nit, moltes gràcies per convidar-nos i, com sempre, a parlar, que toca. A parlar, a debatir i a comentar. A debatir, a dir les opinions diverses, que és important que en la tele es veguen. Correcte. I siguen reflectides. I que tot el món tinga aquesta opinió que des d'ací intentem oferir, lògicament, cada un per una vessant, per un costat. El que hem dit al principi del programa, demà, a partir de les 7:30, en Foment de Gandia, reto o debate. Això és el que, en principi, es té que tractar, senyor Sánchez. Tot això pensa que és positiu per a la ciutadania. El que passa és que s'ha desviat un poc l'atenció. En principi era un reto que per ells acabarà en debat, un reto matemàtic que va proposar l'alcalde de la ciutat, en aquest cas la senyora Diana Morant, i després direm per què no a Compromís, però que continuï pensant. Siga el que siga, és interessant, és important per a la ciutadania. Bueno, todo lo que sean debates abiertos es importante. Lo que pasa es que el resto de partidos creemos que si tanto PSOE como PP son los responsables de la deuda, creo que podrían haber tenido en cuenta otros partidos para ver cómo solucionar ese problema. Hace unos meses, cuando nos reunimos desde el Partido Social de Gandía y otros partidos con Guillermo Barber y con el problema de este del presupuesto, nosotros ya nos ofrecimos voluntariamente para por lo menos sentarnos a hablar a ver si habían soluciones, ya que algunas le quisimos dar, no las aceptó, pero lo que no veo muy coherente es si el PSOE ya aumentó en más de 100 millones de euros la deuda y el PP igual, creo que ellos no son los más adecuados para solucionar esto. Y creo que estaría bien que ya se olvidaran del bipartidismo y abrieran un poquito al resto, porque todas las opiniones son buenas y a lo mejor una opinión de nuestro partido o de otro puede ayudar. En este caso me va a pasar la palabra al señor regidor del Partit Popular de Cultura, senyor Gregori, però abans entren un poc en la dinàmica d'aquest tema que estem parlant, perquè en aquesta casa s'ha fet un spot per a que vostès, suposo que ja l'han vist, continuïn sabent exactament de què anem a comentar. Això és el que anuncia aquest reto o aquest debat del que estem comentant. Arturo Torro y Diana Morán debaten sobre el presupuesto municipal del Ayuntamiento de Gandía. Torro lanzó el reto. Morán recoge el guante. Accepta el repte de debatre amb Arturo Torro sobre la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandía. Tele7 Safor retransmitirá el debate este viernes a partir de las 7:30 de la tarde desde los salones de Fomento de Gandía. Tele7 Safor, la televisión en la que participan todos. Tele7 Safor en los debates. Tele7 Safor, contigo. ¿Qué le ha preguntado? Vaya,
bueno, és un anunci publicitari, no tinc res més que dir. En quant al repte, jo sí que tinc molt clar que és un repte, i s'ha reflectit ara en l'espot que acabeu de passar. És un repte que se llança perquè n'hi ha unes crítiques que són normals per part dels partits de l'oposició, concretament per part del Partit Socialista, que fa referència al tema municipal, al tema dels pressupostos municipals, perquè se gasta en una cosa i perquè no se gasta en una altra, perquè se diu que se n'hi ha diners per una cosa i no se n'hi ha diners per una altra. I al final els números, com bé has dit al principi, són matemàtics, 2 + 2, agrada o no, són 4. N'hi ha unes partides inamovibles dins del pressupost de l'Ajuntament de Gandia, que són el tema de personal, el tema de serveis bàsics com la llum, el FEM, l'AUIA. N'hi ha, per desgràcia, una partida molt important que va deixar el Partit Socialista, que és el tema deute abans, que estem parlant de més de 25 milions d'euros a pagar anualment. I això ha sigut un repte també personal per part del govern i per part de l'alcalde Arturo Torró d'intentar solventar-ho en aquests 4 anys de legislatura. I quina és l'única manera per a solventar-ho? És negociar en els bancs i en el Ministeri, allargar aquest deute i per a no pagar aquests 25-26 milions d'euros a l'any, intentar pagar 7 o 8, que és el que pot assumir aquest Ajuntament, perquè si anem a les despeses fixes que té l'Ajuntament, 22 milions d'euros de personal, 25 milions d'euros a bancs, 10-12 milions d'euros entre AUIA, llum, FM, és a dir, els ingressos que entren a l'Ajuntament es queden curts per a sufragar aquestes despeses, com dic, fixes. Per tant, no tenim per a les associacions, per als col·lectius, tan important l'associacionisme en la nostra ciutat, per a la gent més necessitada, com col·lectius relacionats amb benestar social, Parkinson, Càritas, Bunyoleres, Creu Roja, és a dir, tot això no tindria partida pressupostària per part de l'Ajuntament. I aquest és el repte que llançava l'alcalde de la ciutat, de dir, què llevaria vostè si no vol llevar bancs, que és per allò al qual vostès han anat esxusgats a dir que no paguem als bancs, què és el que llevaria vostès d'aquestes partides per a fer front i per a tirar endavant? I aquest és el repte que llançava l'alcalde i que serà demà. Perquè en aquest cas, senyor Nahuel, la ciutadania diu per què sí el PSOE i no més Gandia, que també tenen representació. Jo ho dic i després vostè parla en aquest cas, perquè va ser el Partit Socialista qui va denunciar que no li se pagaven als bancs prioritzant, i lògicament en aquest cas els bancs davant d'altres coses que ha apuntat el senyor Gregori. Vostè què opina al respecte? Perquè vostè com a més Gandia pensa que voldria estar en eixa taula, però clar, vostè no ha fet denúncia ni el seu, ni el bueno, seu grup. Si vostè el justifica, m'agradaria més que ho justifica el membre del Partit Popular que vostè, que és el presentador. Però en aquest cas, nosaltres pensem que no només hauríem d'estar més Gandia, dins de més Gandia està una força com és Compromís, que ha denunciat els pressupostos, que ha anat contínuament criticant la irresponsabilitat d'un govern que és incapaç en 4 anys de generar una estabilitat econòmica necessària per a la ciutat, però nosaltres fem dos crítiques. La primera és la crítica del format. Nosaltres no diguem volem que estigui més Gandia, nosaltres diguem que volem que estiguin també entitats socials de Gandia, sindicats i associacions empresarials i sectors que són importants per a veure el futur d'aquesta ciutat. No només és un, hauria de ser un debat de polítics. Correcte, però si es pot, que pràcticament no té cap funció. Però bé, home, la prova clara és que no sou capaços d'aprovar els pressupostos. Bé, en aquest moment, un format de cara a cara entre el Partit Popular i el Partit Socialista és el que menys volen els ciutadans i el menys necessari per a la ciutat. Principalment perquè faria falta altres actors socials i altres partits polítics. I segona, perquè el Partit Popular i el Partit Socialista són els culpables de la ruïna actual que pateix la ciutat de Gandia. I és una cosa que és objectiu i evident. Nosaltres pensem que la música èpica que ha posat l'anunci haurien de posar-la per als autònoms, per als treballadors, per als aturats de Gandia que estan passant molt mal. I estan passant molt mal perquè portem 4 anys d'un Partit Popular que no ha sigut capaç de donar solució a la situació econòmica. A mi em dona autèntica vergonya veure un alcalde i veure un regidor d'Hisenda com el senyor Barber, que ens diu a la cara que és incapaç de fer uns pressupostos, que ho diu. I una persona que és incapaç de fer un pressupost per a la ciutat de Gandia, hauria de dimitir en qualsevol lloc del món i de qualsevol color polític o qualsevol ideologia. Per tant, el que demanem és responsabilitat. El tema que diu Vicent, que 2 + 2 són 4 en economia, clar, sent endollats més 100.000 euros en despeses que van perdent-se cada mes,
suma, no suma 4, suma molts diners que tots els ciutadans de Gandia estem patint. N'hi ha solucions per a la ciutat, n'hi ha que ser responsable i n'hi ha que estar a l'altura de les circumstàncies, cosa que ni vosaltres ni el Partit Socialista esteu fent. Tampoc li ho ha sentit a compromís en aquests 4 anys fer ninguna proposta. Cap. I estan a l'Ajuntament. I són oposició. No. La primera proposta... Dis-me una. Per exemple, el que va dir, personal de confiança, que n'hi ha més de 100 persones, ho diu la Generalitat... Quan ho tenia el compromís quan estava al govern... Més de 100 persones que estan a l'Ajuntament. Però el que vol la ciutadania és solucions, el que vol la ciutadania és responsabilitat. I si venen a 3 mesos d'eleccions, l'únic que es planteja el Partit Popular és un repte perquè algú li digui el que té que fer, em dona autèntica vergonya. Gràcies. Bueno, dit això, senyor Pérez, vostè s'ha quedat un poc anonadat, no?, de les paraules del senyor Nahuel. Conteste. Sí, perquè la història no la fa ni el senyor Nahuel, ni el senyor Gregori, ni un servidor, ni este senyor, ni vostè. La història és la història, no es pot canviar. Em sorprèn, per exemple, començant al revés del tema dels pressupostos, de 100 i pico endollats, jo li preguntaria al senyor Nahuel, que representa ja a un grup on ha tingut endollats abans, des de que la democràcia és democràcia, quants ne tenia, o si ho sap ell. Segurament o no ho sap, o no vol dir-ho, o el més greu, no li ho han dit. Ni tampoc li han dit que potser aquesta gent que forma part d'això cobrava 40 i 53 mil mambos a l'any. És que estem parlant de 53.000 euros, de fa 4 anys, de fa 8 anys. Entonces, a veure si dubte que el saqueig de les arques municipals... Esteu admitint que n'hi ha endollats, per tant, el teu discurs. No, tu més. Jo estic repassant la història d'aquesta ciutat, si t'ho fent o el molesta, disculpe. Ara contestaré, però la història... Tu penses que n'hi ha endollats, sí o no? No, com a periodista. N'hi ha personal de confiança, al igual que hi ha hagut sempre, però ningú s'ha preguntat el que cobren ara a el que cobraven abans. Creus que és necessari... El just, diu com en la Iglesia, el justo y necesario. Creus que són els justos? Sí, n'hi ha. Sí, igual que sempre. Justo y necesario. Evidentment, perquè uno quan sap la maquinària municipal com funciona, el que no pot fer és, en este cas, un discurs com si no sapiera de què va. Respecte al tema de PP Bloc, és curiós, perquè a més són artífices en dir és que la història d'aquesta ciutat la culpa té fa 4 anys el Partit Popular i fa 8 el PSOE. Com si el Bloc, que forma part de Més Gandia, no haguera despilfarrat milions d'euros en aquesta ciutat. Sorprèn. També moltes vegades aquest discurs no té que ser un poquet humil. Llavors, si els malos són els dels 4 anys d'ara i els de tota la vida. Però recordem que des de la Unitat del Poble Valencià, passant pel Bloc, fins avui el govern de la ciutat de Gandia no ha sigut monocolor, per tant... Per sort. Depèn, però per tant, les culpes d'ara al PP, totes i cada una, però a veure el resto qui les agarra, i això m'agradaria saber-ho. Creo que con lo que se está viendo en esta mesa se demuestra el por qué se crearon partidos como el nuestro. O sea, la gente, ya está. O sea, mientras se habla de más enchufados, te paso el reto, no te paso el reto, hay gente que tiene problemas. Pero no gente de que... Porque parece que solo nos acordamos del que... ahora no tiene trabajo. Hay gente que con trabajo, tristemente, también tiene problemas. Hay gente que por la situación actual, igual ganando 4.000 euros, y de esa gente también se olvidan, tiene problemas. Porque la hipoteca son de 1.500. Pero los problemas se solucionan también o se intentan dar solución en el día a día de la gestión municipal. Es que parece que solo estamos hablando del tema de los presupuestos, pero en el día a día de la gestión municipal, yo llevaré un departamento que es cultura, pero hay un departamento que es bienestar social, hay otro departamento, en las juntas de distrito atendemos a los vecinos a diariamente, o sea, y esos problemas que también tienen las personas, bien que tengan una necesidad de trabajo o económica, o bien por otros problemas, se solucionan día a día, y eso lo hacemos en el día a día de la gestión municipal. Sí, pero igual hay que dar media vuelta más. Que como estamos hablando de presupuestos, no se hable de no, todo no, lo no, pero yo lo que me refiero es muy bonito decir, y si esto se entiende bien, y si no, pues igual la culpa es mía, hay que dar dinero a las asociaciones, por ejemplo. Yo estoy en dos asociaciones, sí. Pero también el ayuntamiento tiene que ver en qué se gasta bien ese ayuda de dinero. Es que se hace. No se hace. Sí que se hace. Pablo, es un requisito indispensable. No, el ayuntamiento te pide facturas. No, te pide la justificación, sí, pero no facturas. Todo vale. Es pero que no sabemos si esas facturas se han gastado como toca. Disculpa, ¿cómo puede ser que estemos aquí cuestionando las organizaciones sociales con el despilfarro que hay? No, estamos hablando en general. Es que a veces... Tampoco vengas a hablar de populismo. Aquí es muy bonito y mi partido sería el primero que podríamos salir aquí y decir vamos a crear 2.000 puestos de trabajo, vamos a bajar. No, hablar es muy fácil.
Luego hay que gobernar y demostrarlo. No es tan fácil. Pero parte de tu partido también está gobernando. O sea, pero si empezamos por suerte, a echarnos tú más, o tú más, o tú más, no. Hay que buscar soluciones. Y soluciones a veces es sentarse y ver dónde va euro a euro. Y a lo mejor se ve que en vez de darle X dinero a un club de fútbol, a una asociación o a un empresariado, hay que ver céntimo a céntimo en qué se gasta. Porque igual, como una asociación se gasta 200 euros en fotocopias, si eso lo gestionara directamente el ayuntamiento, con esos 200 euros igual se gastarían menos. ¿Por qué? Porque un ayuntamiento puede sacar precios más económicos. Eso es a lo que me refiero. Se puede dar más con menos dinero. Y llega el momento de que no hay que hacer tanta campaña pensando en votos y hay que sentarse y ver céntimo a céntimo. Funcionarios que hay que son súper válidos, que a lo mejor no se tiene bien ubicados porque su faena de hace 20 años ahora no tiene tanta repercusión, igual hay que sacarlos más a la calle y que estén más ayudando a esas asociaciones. Porque hay asociaciones que tristemente los tienen que llevar los propios enfermos y no están a veces preparados para llevar una contabilidad. Mira que le ponen ganas y ganas y necesitan gente del ayuntamiento que diga, mira, yo te pongo un contable y verás cómo él te solventa esos problemas y tú te dedicas a lo que tienes que hacer, que es a estar con tu familia. Y a veces con esas cosas se puede ahorrar muchísimo dinero dando mucho más. Y yo lo digo porque yo he estado en asociaciones y ayudándoles un poquito, aparte que son súper agradecidos, ven como enseguida se ahorra mucho dinero. Y es a lo que me refiero. En este caso, señor Gregorio, eso es una propuesta, ¿no? Sí, sí, me parece muy bien. Y benvingudes siguen todos los propuestas, que yo es lo que he tirado en falta en estos 4 años. Yo digo, muy seriamente, yo participé en 5 de las 6 comisiones que tenían en el Ayuntamiento de Gandía y poques, muy poques son las propuestas que han habido, y sobre todo en tema económico. Porque sí que está muy fácil cuando presentes los presupuestos y dices, estoy en contra, ¿por qué destines eso así? Pero bueno, uno también ha de ser responsable, estar en la oposición no es negarse a todos, es a apostar y también y proposar nuevas ideas, y si tú crees que se puede cambiar algo para mejor, proposarlo y fero. Después ya está la responsabilidad del gobierno si lo acepta o no lo acepta, pero al menos que estiga la propuesta. Yo eso lo voy a tirar en falta, per una parte y per l'altra, per los dos grupos municipales que están en la oposición a día de hoy. Eso es una lástima, porque fue referencia, Pablo, yo estoy de acuerdo, nosotros hemos sido también conscientes de que la asociación en esta ciudad es muy importante, pero también se había hecho un clientelisme molt gran ahí. Nosaltres hem revisat també conveni a conveni, hem estat en les associacions, hem revisat moltes coses de logística que igual no és part econòmica, l'Ajuntament li les ha oferit, siga de la índole que siga l'associació. No hem arribat fins a tot el que tu comentaves, possiblement ens farà falta donar un passet més, però també partim de tot un associacionisme creat en la societat que venia de dones diners, igual te despreocupes un poc. No, nosaltres ens hem preocupat, hem estat al costat d'ells, hem intentat buscar necessitats que igual no estan totes dins de la part econòmica, perquè moltes vegades és això, no és qüestió de diners, perquè qüestió de diners és per a fer cursos, per a fer promocions de la pròpia associació, per a ajudar a membres de la pròpia associació, sobretot en les de caràcter social, però també la part d'aquesta logística humana nosaltres l'hem donat, i ja t'he dit, ens faltarà donar un passet més, però jo crec que això també és molt important. Anem tancant el tema, senyor Nahuel, volia afegir alguna cosa? Sí, bueno, contestant un poquet a Pérez. El tema de les responsabilitats, evidentment en Gandia s'han fet moltes coses bé i moltes coses mal. Jo penso, des del punt de vista d'Esquerra Unida, que sempre he sigut molt crítics en totes les gestions que han hagut. El que no es pot fer és agafar una època i comparar-la en una altra. Avui en dia estem des del 2011 en una crisi, des del 2008, perdoneu, en una crisi terrible. Des del 2011 estem en una crisi terrible a l'Ajuntament de Gandia, que estem patint d'una manera increïble. Per tant, hi ha moments històrics on es fa falta molta responsabilitat. El que no pot ser és que en aquests 4 anys, on hauria d'haver-se fet una auditoria al deute per veure fins a quin euro s'ha pagat, què es deu, quin és el deute legítim, quin és l'il·legítim, ens hagin passat gastant i malbaratant diners constantment. Un exemple és 400.000 euros que s'han gastat en els sobres del Prado de Despilfarro. Exemple de l'IPG, que quan vegem els comptes de l'empresa pública ens anem a assustar. Així que no, jo no renegue de cap passat. Penso que a Gandia s'ha fet moltes coses bé, m'agrada molt la meva ciutat, però també que avui en dia fa falta responsabilitat. Nosaltres la primera proposta que farem i que hem fet és obrir a la ciutadania tot el tema econòmic perquè participen. I és el que estan fent en més Gandia. Participar economistes de Gandia, empresaris, treballadors i gent de molts sectors que estan oblidats actualment per l'Ajuntament. Una puntualització que acabem és, crec que em sembla molt greu que només faltaria que responsabilitzarem així els funcionaris i a les associacions de Gandia per la situació actual. És que hem dit tot el contrari, que per això estan els funcionaris. Els funcionaris han sacat una plaça i se supone que saben mucho más que nosotros.
además de entrar en acusacions o preocupar-nos de on gasten els diners les associacions de Gandia, em preocuparia més de que, per exemple, ahir va dir que els diners del plan d'empleo local va gastar-se per a pagar una ascendència de les escoletes. Però, com que ahir va dir, per exemple... Pues estàs equivocat. Ahir va dir, per exemple, que la partida de benestar social de Gandia, que és per a les situacions dramàtiques que estem vivint, i com he dit sempre, en maig s'acaben els moratoris de desnonaments i anem a tindre molts desnonaments, val? La partida de benestar social s'està pagant per les obres de Corea. Per tant, estem constantment en irresponsabilitats constants. Perquè mira, les escoletes... Però el que hay que buscar és... És molt difícil debatir contra quatre persones. No és debat, però és que no és veritat. Jo te contesto perquè m'has mencionat. O sea, jo el que estic dient és això. Menos enchufados, menos personas de confianza y aprovechar que para eso están funcionarios que tienen sus estudios, se han sacado sus plazas y saben más que nosotros, porque es a lo que se dedican, ¿vale? Pero que queda muy bonito vender humo. O sea, yo no quiero darle 1000 a una asociación, le quiero dar 10.000. Pero si se puede, claro, si no hay, es cuando el otro día el de eso decía, nosotros nuestra deuda fueron 100 millones, pero en escoletes. Pero es que has dejado 100 millones, dices tú, que será más. O sea, cuando hay crisis hay que buscar soluciones. Y a veces las soluciones no es ni izquierda ni derecha. Hay que buscar una unión. Y la unión significa que buscar lo mejor para el ciudadano. Y hay que escucharle. Y a veces lo mejor para el ciudadano te quita votos. Pues si te quita votos, lo siento, pero tienes que pensar en la ciudad. Yo he cogido a veces empresas endeudadas. Y a veces tienes que hacer cosas que no son bonitas. Pero a corto o medio plazo, luego sí. A veces tienes que buscar el centro de gasto de la luz, gasto de memoria. Comencem per les coses evidents, com el sendollats, com el despilfarrament, com l'empresa pública i els comptes transparents. Però que con eso no basta, és que hay que buscar más. Després ja anem a... Hay que buscar más. 9 milions d'euros menos d'endollats que dius tu respecte a la legislatura passada. Bueno, estan tranquil·les endollats. Perdona, endollats, ara li vols dir endollats, tota la vida ha sigut personal de confiança, ara en estos 4 anys vosaltres digueu endollats, enxufats, com creieu, però tota la vida ha sigut personal de confiança, que tota la vida l'ha hagut, inclús la candidata de Més Gandia ha sigut endollada, passa que ara no, ara no, ara no interessa. No me val que ho acceptes i digues que els altres també ho fan. No, no, jo no estic bé, però dius, està reconeguent, doncs clar que n'hi ha personal de confiança, no és ningú... Per què digueu 40 i després són 100 per demostrar... Anem tancant el tema, senyor Pérez, vostè tanca. Dos cosetes, m'ha fet gràcia que Nahuel en este cas apuntara al Consell Econòmic i Social, que ha dit que no servia per a res. Lamentablement, lamentablement. Sí, per a mi és molt més lamentable que el teu partit no l'hagi convocat en 12 anys o 15 anys d'història de la ciutat. Això sí que és lamentable, perquè un es pot sentar en la taula i treure trellat o no, però no existir durant 15 anys que ho està governant la ciutat de Gandia, afortunadament, com dius tu, 15 anys heu passat del Consell Econòmic i Social de la ciutat de Gandia. No el reclames ara, siguem un pel·liu coherents. No, no, sí, has dit que com s'ha reunit ara i no serveix per res, i quan el reunies tu diu, ah, és que jo no estava. No serveix per res perquè no se'ls fa cas. Que és una opinió teua i jo respecte, però també has de saber que el teu partit no l'ha convocat en la vida, o fa 15 anys que no el convocava. No se'ls fa cas, no ho diguis, perquè això és perquè no estàs. I després, llavors, per altra banda... Els sindicats porten, diguem, propostes que no estan fent. Per altra banda, per exemple, tu saps l'any que es va crear IPG? Tu saps en quin any es va crear l'empresa pública? No, 5 empreses públiques, diu, no ho sé, és que això és parlar del passat, no? I què diu la gent? O si resulta que Arturo Torró ha creat IPG? Qui la va crear i quan la va crear? Quants milions d'euros? Puc continuar? A veure, sí, com són 4 contra 1... No, el que és evident és que IPG va ser creada fa molts anys. I 5 empreses públiques, 5, no una. Per exemple, 31 milions d'euros de tots els gandies li van xufar el teu govern, en este cas a IPG. Ingressos cap. Per què li donava tants milions d'euros a IPG? És a dir, hi ha que reconèixer. 31 milions d'euros. I tu estàs parlant de 400.000 euros del Prado? Sí, que primer hi ha que veure la història i després intentar millorar. Però no és llenya al mono perquè és el PP. Hi ha que veure un que ha fet i assumir les conseqüències en humilitat. 5 empreses a una, doncs que tanquen IPG. Compteu la veritat, no es pot tancar IPG de moment, compteu la veritat. Els pisos socials, al carrer tota la gent. Diso, diso, al carrer tota la gent. El deute... La bici al carrer, sense bici, saps? He comptat la veritat. I el deute que ho té que assumir l'Ajuntament de Gandia. Per això és un repte i un problema. Un problema que hi ha que resoldre pel bé dels gandians. Però clar, mos parem a veure qui ha creat el problema. No, no, soluciones al problema. Punto. Bueno, pues tornem al punt d'inici. Recordem que demà es debatirà, en este cas, eixe reto o eixe debat, perquè, senyor Gregori, acabem amb el tema
el señor Torró va a fer una proposta, simplement n'hi ha tants diners, i vostè volen que prioricen els gastos a pagar bancs. Entonces, li va dir a la senyora Morán que aportarà una solució. Pareix que la senyora Morán vol desviar l'atenció per tema pressupostari. Consequentment, canviarà de reto a debat. Sí, jo ho he explicat al principi. El repte naix perquè n'hi ha una denúncia davant dels juzgats, no una denúncia pública, sinó una denúncia davant dels juzgats, pels pressupostos de l'any 2014, per no haver posat la partida destinada a bancs. I he explicat que, gràcies, no, per desgràcia del deute de l'anterior legislatura, augmenta aquesta partida, perquè clar, el que feia el Partit Socialista era fer crèdits, fer préstecs, però no els pagava, es deixava a anys de carència, que ha sigut quan venen ara les amortitzacions i els interessos. Això puja anualment una partida de 25-26 milions d'euros. Clar, si li sumes tot el que ha dit, despeses fixes de personal, de llum, d'aigua, de defensa, de les coses bàsiques de la ciutat, anem a 70 i alguna milions d'euros. Els ingressos ordinaris de l'Ajuntament estan al voltant de 50-55 milions d'euros. Per tant, algo has de llevar per a poder tirar tot això. Són números, és una qüestió de números pura i dura, i la proposta és, l'Ajuntament de Gandia està fent la negociació de refinanciació del deute i diu que pot assumir el Partit Popular al voltant de 7-8 milions d'euros anuals, tota la resta per a que la ciutat tinga vida mitjançant associacionisme, mitjançant propostes, mitjançant projectes, mitjançant obres, que tinga vida, però assumint el que podem assumir. Vos anirà, senyor Nahuel? No aniré. Jo estic en els ciutadans i crec que en altres espais, com he dit abans, estem en l'Assemblea Més Gandia, oberta a tots els ciutadans a la participació i a que entre tots construïm una nova ciutat, que és com s'ha de fer. Ja està bé de discursos, ja està bé de caracares entre el Partit Socialista i el Partit Popular. Sembla que no entenen els temps actuals, temps de canvi i temps que m'han de demostrar que es poden fer les coses d'altra forma. Jo, ja ho dic, me sent catacat perquè és difícil debatir contra quatre i algo que és que és evident. Si vols contestar tu a Miquel, a Vicent i al presentador. Si me nombres, jo te contesto. Si lo que digo no te gusta y eso es el contra cuatro, perfecto. Jo pense que IPC i que l'empresa pública és necessària, però en els temps actuals és necessària que siga transparent i que siga productiva per a la ciutat de Gandia. En aquests quatre anys, quan jo vaig començar en 2011, vaig vindre a aquest programa, el primer que van dir és ve un nou temps. Ho van dir en els regidors del Partit Popular. És molt trist per a la ciutat que en 2015 encara estem constantment al·ludint al Partit Socialista com si fos ahir quan va guanyar les eleccions. Han passat quatre anys i no han sigut capaços de donar un rumb a aquesta ciutat. No han sigut capaços, i damunt ho diuen ells, que és el més greu. I crec que la ciutadania ho entén, ho sap, i que en 2015, en aquestes eleccions municipals, va haver un canvi molt gran a aquesta ciutat. Tens per a una brevíssima pausa, però 30 segons per a vostè, senyor Sánchez, vostè anirà al debat. Espero, si no voy es porque trabajo, si no lo veremos por la tele, no habrá ningún problema, pero le voy a decir ahora lo mismo a Nahuel, no vamos contra ti. O sea, tengo muchas cosas en común. La única diferencia entre vuestros partidos, tenéis una mentalidad de asamblear y todo eso, eso está muy bien, pero lo que no se puede, en momentos de crisis, o sea, hay que buscar soluciones hoy, y hoy ya es tarde. Entonces, a veces alguien, o sea, queda muy bonito, venga, ¿qué hace? Vamos, ¿dónde vamos a comer? No, hay que buscar profesionales. Y yo, la economía de mi empresa se la doy a un economista. Y si él me dice, Pablo, hay que hacer esto, yo le digo, no, me dice, hay que hacer esto. Y gracias a Dios, fiándome de los profesionales, estamos llegando. Desde mi partido, Partido Social de Gandía, lo que estamos pidiendo es que mientras bla, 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 todos, buscar soluciones. ¿Sabes cómo se paga la deuda? Creando empleo. ¿Sabes cómo se habla? No, es que es así. Ya no llames temps. No llames temps, Nahuel. No llames temps, es temps, por favor. Este es de hacer una breu pausa y tornem de inmediato. Bé, ja hem vist que s'ha posat això interessant i continuem amb tots vostès, així, avui en la cafetera, i anem a canviar ràpidament de tema perquè a pràcticament uns pocs dies de les eleccions del 24 de maig, els partits ja van buscant aquestes persones que reforcen o que porten en les seues llistes per a intentar, lògicament, arribar a l'alcaldia. I en aquest cas ha sigut el Partit Socialista el que ha fet un fitxatge que no anem a debatir si està ben fet, regular o mal. Això pensa que és cosa del comitè del Partit Socialista. El que sí que anem a debatre és que han eixit algunes veus d'alguns partits dient que com es pot fitxar a una persona que no està empadronada en Gandia. A partir d'ací, cada un que diga el que pensa, i des del Grau ha eixit aquests comentaris. Senyor Sánchez.
Sí, mira, como tanto se habla aquí, sobre todo en Mes Gandía, ¿no? De que hay que ir a las asambleas. Sí, la gente, pero vosotros siempre mencionáis asambleas. Yo he ido a varias asambleas y están súper politizadas, ¿vale? Pero bien, perfecto, cada uno puede hacer lo que quiera, algunas te gustarán más o menos. Pero al final el que te habla por la calle y te... ¡Ye, Pablo! ¡Ye, Mónica! ¡Ye, Quique! Porque, gracias a Dios, o bien o mal, subo mucho del grado, que al final es lo que toca. Dicen, oye, que este lleva 20 años. Justamente es una persona que yo la querría en mi partido. Creo que es una persona súper valorada en Gandía, profesional, periodista, o sea, que eso va aparte. Solo criticamos lo que la gente nos dice, porque nosotros estamos aquí para ser la voz del ciudadano. Y el ciudadano te dice, oye, quejaros, que no es del grado. Pues ellos me dicen que lo haga, yo lo hago. La diferencia de nuestro partido es ese, que es de Gandía. Yo no tengo que pedir permiso a nadie, ni a, como no hemos pactado con ningún partido. Oye, ¿puedo decir no? Oye, la gente dice eso, comunicado y se lanza. ¿Lo publican? Perfecto. No, no. O sea, como persona no lo vamos a criticar. Y encima, ya está. O sea, desde nuestro jefe de campaña nos ha dicho, olvidaros, dedicaros a constructivamente. Mientras todos ellos están tú más, la herencia, enchufados, no enchufados, salir y dar propuestas. Y es lo que nos vamos a dedicar estos 3 meses. Pero propuestas coherentes. O sea, no vamos a vender humo. O sea, si se puede decir que tenemos un proyecto que va a causar 500 empleos, lo vamos a demostrar. Que puedan ser 700, sí, pero si yo puedo demostrar 500, y eso pasó ayer. Digo, es que son 500, pero tú sabes que luego indirectamente, si creas 500 puestos de trabajo, esos luego salen 50 más, porque... No, pero yo puedo garantizar 500. Si luego son 600, mejor. Y es lo que se va a dedicar Partido Social de Gandía. Pero si a Partido Social de Gandía nos llaman a la puerta, o donde me estoy al café me dicen, oye, quejaros de esto, yo tengo que darles voz. Porque yo, gracias a Dios, puedo estar en la tele y decirlo. Muchos ciudadanos no pueden. Y si os molesta, perfecto. Pero no vamos a ir por ese camino. Ali, dono yo la palabra a vostre señor Nahuel. No sé qué opina. Particularmente, repetim que com a persona no anem a parlar en absolut. Cada un considere el que tinga que considerar. I cada un tinga la seva opinió. Però tal vegada, aquestes paraules són els que han lançat un peliu la llebre. A partir d'ací, vostès també, com no, juzgaran. Según la Ley Orgánica de Regulación de los Procesos Electorales, la LOREC, no es necesario que alguien que va en una lista de otro pueblo tenga que empadronarse en ese pueblo. No, posiblemente no. Si no me empadrono en Gandía, no me podré votar a mí mismo. Votaremos a Loles. ¿No? Votaremos a Loles, que lo está haciendo muy bien, por cierto. Bueno, pues estas palabras, señor Nahuel, son en las que han tret un poc la llebre. Y, lógicamente, los nuestros espectadores ya han adivinado que están hablando del nuestro amigo y compañero Miguel Ángel Pigormell. Bueno, nosaltres el que pensem sobre aquest aspecte, parla d'Esquerra Unida, Més Gandia, que no hem parlat, no, tampoc ens dediquem un poc a mirar altres llistes, és que no crec que la solució siga fitxar a ningú, no es tracta de fitxatges. A mi m'agradaria que les llistes i que la gent que es presenta siga gent que està vinculada a un projecte des de fa temps o que està il·lusionada. No entenc aquest format de fitxar algú quan falten 3 mesos d'eleccions. Si vol presentar un candidat perquè pensen que el candidat és popular, que ho diguin, presentem que és candidat perquè serà bo per a la ciutat o pel que siga. Per tant, no entrem en aquest xoc. També pensem que no és una qüestió de cares, és una qüestió de projectes. A mi m'agradaria veure el projecte del Partit Socialista, que com he dit abans, dubte molt que siga la solució per a Gandia, encara que n'hi haurà que veure'l i debatir-lo. El que sí que m'agradaria, evidentment, és que siga per qüestions d'ells o del programa, que algun del Partit Socialista poguera contestar a aquestes coses, perquè em sembla un poc raro opinar constantment del Partit Socialista quan no estan ells així per defensar-se. Com he dit abans... Tornem a dir que la invitació sempre està damunt de la taula d'ells. Bé, si és per aquesta qüestió... pensé que haurien d'estar així o on siga per a respondre. Com he dit abans, no es tracta de fitxatges, es tracta de projectes, es tracta de pensar en els ciutadans. Aquesta és simplement la postura nostra. En el que suposo que coincidirem, senyor Gregori, és que Miguel Ángel Pigormell aportarà, sense cap dubte, trellat i seny a les files del Partit Socialista. Sí, jo no conec tant personalment i no vaig ni mucho menos a criticar-ho, primer perquè no toca i segon perquè crec que no és correcte. Jo suposo que sí, que aportarà tot el seu saber dins dels àmbits com a periodista, com a persona vinculada a l'esport, una persona que és de Gandia, però dins de la qüestió que estàvem parlant és curiós, és una curiositat, una anècdota que una persona que va en una llista electoral de Gandia no puga votar-se al projecte que va presentar perquè no està empadronat, no? Dins d'aquesta anècdota és la curiositat i ahí es queda, n'hi haurà gent que ho valorarà bé, n'hi haurà gent que ho valorarà malament, però, ahí està, però abans si té un projecte, com bé dia Nahuel, dins del Partit Socialista, que beneficia la ciutat. Però s'han valorat en Medvedrà, no? Com a anècdota ho deixem, senyor Pérez.
Sí, és trist. Jo estic en això, curiosament, Nahuel, els fitxatges està demostrat, i ahir tens un carro, sobretot, per exemple, en el PSOE, de que no aporten aquests boig que tota la vida han esperat. Però és trist, aquesta anècdota, sí, perquè a mi, jo com a persona, evidentment no el criticaré, el conec de molts anys i sé la seva trajectòria, no anem a repetir-la. Com a polític, és trist que jo acompanyi una llista i diga, voteu-la, Ciutadans de Gandia, voteu a Diana Morant, que jo aniré en ella però no li votaré el seu projecte. Això és el trist. Perquè si al final anava a dir que sí o anava a casar-se en la llista del PSOE de Gandia, com no va poder fer-ho, volia haver-ho fet en Benirredrà, sí, carai, pues haver-te empadronat en Gandia un temps antes, conforme preveu la llei, abans del 30 de desembre, i a lo millor ara podries avalar més aquest programa, però en fi, això ho fan i està demostrat que el Partit Socialista sempre té problemes en el padró. Que conste una cosa, i és que Miguel Ángel Picornell anirà en la llista com a independent. No ha deixat a banda l'opció d'integrar-se o afiliar-se al Partit Socialista, però de moment anirà com a independent. Senyor Gregori, canviem de tema, perquè ara, com sempre, les veus crítiques diuen que si l'alcalde visita algun barri de Gandia és per electoralisme. Fa pocs dies ha visitat el seu barri, ha visitat Benipescar. Què s'ha trobat, què veu o què vol millorar? En companyia de vostè, lògic. L'alcalde porta visitant tres barris des del principi de legislatura. Algunes vegades s'anuncia o se passin la informació a la premsa i altres no, perquè peguem una volta, en aquest cas, en el regidor de cada barri, o ens reunim en associacions, bé siguin empresarials, bé siguin associacions de dones, bé siguin qualsevol tipus d'associació relacionada en el barri. Ho hem fet durant tota la legislatura, per tant, no és res electoralista, perquè està demostrat i ho hem passat també als mitjans de comunicació moltes vegades durant aquests 4 anys. Entonces, fa aquestes visites també per saber com està l'estat del barri, per saber quin és millor i sobretot perquè ara n'hi ha un projecte molt ambiciós, que és el Pla de Vials, i que va posar-se en funcionament ja. Demà mateix comença en determinats carrers de la ciutat i afecta totes les barriades, per això ha volgut anar també personalment per a comprovar aquelles obres que van a realitzar-se dins del Pla de Vials i que afecta a totes les barriades. Això és bo perquè, a més, està, com bé fa tanta referència Nahuel, està en contacte amb tots els veïns i ciutadans que se troba pel carrer i que li diuen coses positives, coses que li agrada i coses que no li agrada. Quan anem pel carrer ens trobem de tot. De Benipescar tenim una sèrie de qüestions a solventar, una qüestió també d'accessos, de rotondes, també d'aminorar unes voreres per a que gent amb mobilitat reduïda pugui també passar, perquè se va fer també en el seu dia unes voreres que no tenien, en el seu dia parlo de fa 4 anys, que no tenien les voreres reduïdes per a la gent de mobilitat reduïda, i això suposa problemes i són les coses del dia a dia, com dic, de la gestió municipal que volem solventar. Perquè en aquest cas, senyor Nahuel, jo acabo moltes vegades marejant, no? Anem a veure, molta gent diu que el polític, l'obligació del polític és el xafar el carrer, i ara resulta que quan tenim un polític que xafa el carrer és electoralista, per on es pot agarrar això? A mi no m'agrada tampoc dir que l'important és xafar el carrer. Jo penso que lo important és escoltar el carrer, no només anar. I per escoltar-lo fa falta en aquesta ciutat un canvi profund. Nosaltres no hem volgut encara parlar de propostes perquè les anem a presentar d'ací poquet, des de més Gandia, però una proposta molt ambiciosa que tenim i de la qual personalment jo crec és el tema d'intentar que en els barris sigui la pròpia gent la que s'empodere, la que tingui el control i decidisca el seu futur. Nosaltres anem a proposar canviar, transformar les juntes de districte en assemblees de barri. En assemblees de barri, on per exemple el barri del Roig de Corella, que jo represento en aquesta xapeta de Salvem el Parc Sant Pere, el barri del Roig de Corella decidisca ells primer, abans que un polític vagi al barri del Roig de Corella i els diga, mireu, anem a modificar aquest parc per a posar un quiosc enmig o per al que siga. Siga el propi barri el que diga, mireu, hi ha un problema en aquest parc i és que per la nit entra gent i ens molesta. Molt bé, doncs li demanem al polític que ajude o que canviï i que millori aquesta qüestió. Per tant, és important que sigui la gent la que en última instància governi la ciutat, perquè un polític no és el que ha d'anar a un barri a dir-li anem a fer això. Un polític ha d'escoltar i ser el transmissor entre la ciutadania i les institucions, la persona que està enmig fent aquesta gestió el més honestament possible. Per tant, no es tracta només d'estar al carrer, es tracta d'escoltar-lo i de fer participar la gent del projecte de futur d'aquesta ciutat. En aquest cas estan canviant, senyor Sánchez, les juntes de districte per assemblees. A mi no em pareix mala idea. Yo sigo diciendo lo mismo, o sea, los partidos tienen que avisar a la ciudadanía,
pero es que a veces el presidente de una asociación no dice lo que piensa todo el barrio. Yo pongo un ejemplo y a mí, yo estoy súper contento, cerca de mi casa han puesto un pipicán. Súper bien, porque encima mi perro es sordo, ¿vale? Entonces solo puedo soltarlo en el pipicán. Pero di bien qué barrio. Ya está. Al igual que si seguimos mis redes sociales veréis cómo critico al ayuntamiento, porque a veces hay pipicans que están abandonados, ¿vale? Lo digo por algo que pasa antes en el descanso. Entonces, lo que necesitamos es, igual en vez de menos barrio, es abrir más el ayuntamiento. Que si una persona quiere montarse una empresa, y a veces pasa, no sabe dónde ir y está perdido. O si una persona quiere traer un evento deportivo, a mí me ha pasado, no sabe dónde ir, a quién llamar. Y al final va a una puerta, le dice, no, suba a la tercera planta. No, eso tiene que ir a cultura, no, eso tiene que ir a turismo. Y se pierde. A veces lo que hay que hacer es, en medio del barrio, yo entiendo que el alcalde tenga que ir a los barrios y ver, porque a veces tienes que estar a pie de calle y ver. Pero también hay unos funcionarios que están para eso, porque al final el alcalde no sabe de material, no sabe de cosas, que para eso están los funcionarios, que tienen su sueldo y a veces a lo mejor no estamos aprovechándolo para lo que vale. Pero es eso, es muy simple. Que nos gustaría, y nosotros lo haremos si estamos, un despacho abierto para el ciudadano, para que pueda venir y te diga, mira, tengo este problema. Que a veces es una pequeña cosa, es que tengo una baldosa en mi puerta que se mueve. Ah, vale. O quiero hacer esto, ¿a quién necesito? Y que el ayuntamiento te diga, pues mira, aquí tienes esto, esto y esto, yo te ayudo. El empresario, esa persona, es el que tiene que mojarse, tiene que dedicarle horas, pero abrirles un poquito, porque eso al final es trabajo, que es lo que hace falta en esta ciudad, ¿me entiendes? En este y caso, lo que hablamos de asambleas, esperando que te corte, está muy bien, pero seamos honestos, a veces las asambleas se debate mucho y no se saca nada, porque lo que te digo, lo que para mí el pipicán es lo mejor, para el vecino de enfrente dice que no porque los perros ladran, y llegar a un consenso es imposible, y para eso hay unos concejales y un alcalde que se les ha votado. No les votemos, a ver si es verdad que como se supone que lo han hecho todo tan mal, para mí no lo han hecho como toca, no les voten, pero si luego llegan las elecciones y les votan, yo soy el primero que me callaré la boca y lo respetaré. Porque si estem parlant, el donen sí de la paraula, senyor Vicent, si estem parlant pràcticament d'algo que s'havia parlat tota la vida, però que pràcticament no s'ha fet mai, era la ventanilla única, no? On la gent podia anar a buscar... Correcto. Sí, aquesta proposta, per exemple, aquesta proposta és curiosa i suposo que molts televidents la compartiran. Jo vull que on vaig, no? Moltes vegades la gent no té aquesta possibilitat o aquesta tranquil·litat d'entrar a l'Ajuntament de Gandia. Fa por, l'edifici, així, què passarà a partir d'aquestes portes, no? Això que altra gent pues, té més facilitat. Per altra banda, resulta xocant el tema este de les assemblees o de les juntes de districte o de veïns. Recordem que la Carta de Participació Ciutadana, recordem la quantitat d'anys, encara que siguin passats, perquè la història es fa, evidentment, no? Que estaven polititzades les juntes de districte. Recordem que hi ha molta gent que coneix abans i sap el nom i cognoms del president d'una falla abans que el president d'un districte. Anem a veure, és que això també és així. Recordem també que aquests moviments assemblearis, com molt bé ha dit Pablo, i ocorri sobretot en alguns partits que en formen més Gandia, el que es tracta és d'adoctrinar els veïns que van a l'assemblea. Perquè imagina tu el parc de Sant Pere, una assemblea de veïns. Al final, mira, jo tinc feina, tinc treball, tinc coses en casa, tinc problemes en els xiquets i que s'arregli el parc de Sant Pere sa tia. Luego no vaig a l'assemblea, luego faràs el que vulguis, però diràs que és un moviment assembleari. Tu t'imagines tots els veïns de Sant Pere, no tenen altra feina que baixar allí a debatre si volen un pipicán o volen... O sigui, no tenen altra feina, diu, que ho arregli el polític i per això li he votat. I per això cobra. És una manera encoberta de dir, lo consulto todo, però hago lo que me da la gana. Y eso tampoco puede ser, ¿no? Que yo, por ejemplo, entiendo cuando son macroproyectos que se pueda consultar, pero el día a día, pero como pasa en todo, o sea, yo en mi empresa para mover un folio no puedo consultar, entonces ¿para qué estoy? Entonces de arriba me dirán, ¿para qué te pongo director? Si para, puedo, quiero cambiar, no, o sea, las cosas del día a día, para eso estoy. Cuando es algo grande, si quiero hacer una obra, una contratación, sí que tengo que hacer un informe y pedir consenso, pero para el día a día no. Y ya está bien de estos partidos que habláis tanto de asambleario y luego en vuestras listas lo que buscáis es este que es el presidente de la asociación de tal y este, o sea, que todos conocemos todos. Volies a pontear algo. Solo volia a fer una cosa i disculpeu si insistim molt en el tema de la gestió municipal a diari, però com la conec, pel que feia referència a Pablo, de tindre unes finestres on escoltar als veïns, però és que això ja també existís. Tots els regidors, l'alcalde, pel que comentàvem antes, ve a visitar el barri, però perquè l'alcalde té un ampli ventall de qüestions diàries municipals en les que té que estar pendent, però cada
cada regidor de cada barri tenim en el centre social hores d'atenció sí. al veí que venen a demanar-nos des de feina, arreglar el banc, a qualsevol qüestió municipal i que intenten solventar. N'hi ha funcionaris que també s'encarreguen de veure en el barri quan hi ha una problemàtica, també intentar solventar-la i passar-la al departament que correspon. Dir que tot aquest tema ja existeix. Possiblement falta millorar, jo no dic que... Jo pongo mi ejemplo, no, no. A mi m'ha passat, querer muntar un stand, llegar al ayuntamiento, hola, mira, quiero... Ah, eso, vete a la tercera planta. Subo, no. Ay, espérate sí, un segundo, pues, vete. Por eso digo, no lo he montado. Que mejorar esas cosas, un día de trabajo a una persona, exacto, por ejemplo. Mejorar esas cosas, entiendo que puedan ser, igual que yo también soy partidario, que las juntas de distrito hay que replantearse para qué están, porque es verdad que hay representantes de cinco representantes o seis representantes, ahora no recuerdo bien, de la asociación vecinal del barrio, de las asociaciones sectoriales, que suelen ser, pues, si la falla, asociación de fiesta de no sé cuánto, no sé quito, y bueno, que es una representación de la barriada, pero tampoco son decisorias las juntas de distrito, es decir, tampoco tienen un presupuesto para decidir sobre temas importantes del barrio, entonces sí que cabe, yo creo que sí que cabe la posibilidad de replantarse, da igual que sean juntas de distrito, que sean más asambleas, porque al final se supone que los representantes de la asociación de vecinos que van a la junta de distrito representan a la mayoría de vecinos de ese barrio. A veces es así y a veces no, pero da igual que les llamemos asociación de junta de distrito o asambleas, al final es una representación que se hace en los proyectos, la mayoría no, todos los proyectos que se hacen en las barriadas pasan por la junta de distrito, el par de San Pérez pasó por la junta de distrito. Se han hecho reuniones con todos los presidentes de Escalera. Hay algunos que están a favor y otros que están en contra. Es como todo. Yo soy de los que piensa que tú, para mover este vaso de aquí a aquí, a uno beneficias y a otra persona sí. estás perjudicado. En el 90% de los casos, te diría yo, de las decisiones de un ayuntamiento, porque y unos están a favor y otros estarán en contra. Hay que buscar, evidentemente, el consenso. Anem tancat, sí, dono la paraula, però per favor, sé breu, que vull tocar un paio de temes. Miquel Pérez pregunta, no?, que cómo podría ser que un barri se movilitzara per decidir el seu futur. A mi m'encantaria. Jo pense i crec, i per això estic en política, crec que tal vegada en les utopies, crec que en un futur bonic on la siga la gent tota la que puga participar en política i puga decidir el seu futur, i jo pense que jo i més Gandia anem a intentar que en la seva màxima exponència es pugui demostrar que en certa forma la gent vol participar, siga per mecanismes, per internet, que n'hi ha mecanismes de sobra, de participació, que no es gasten, o siga per assemblees concretes on vaig a la gent a parlar i a debatir el seu futur. El que s'ha de fer és donar a la gent les ferramentes per empoderar-se. Si tu a la gent no li dones aquestes ferramentes, no dones eines per a construir i per a decidir si en Gandia es fa un parc, o es fa un hospital, o es converteix en un Cort Inglés, o anem a gastar 400.000 euros en algo que la gent no vol, és difícil poder entendre si realment estem fent lo correcte o lo erroni. El polític no està només per a decidir, està també per a escoltar, i en certa forma la democràcia es tracta d'això, de que la gent decidisca el seu futur. El que has dit abans, Pablo, i acaba, de que n'hi ha que acceptar qui guanya, qui no, els vots, el que va passar en 2011 és que la gent va anar a votar en una consigna, Ahora Empleo, posaven sí, sí. tots els cartells de Gandia. Estem en 2015 i Ahora Empleo no ha hagut res, han sigut fal·làcies o mentides que s'ha donat un partit polític per guanyar les eleccions. Avui en dia el que nosaltres anem a fer en aquestes eleccions no és dir, posar cartells grans en promeses, anem a donar solucions que puga entendre la gent i que puga aplicar-se només guanyem les eleccions. És que suposo, això seria lo perfecte. Suposo, perdona, Pau, suposo que per al·lusions voldràs contestar, Miquel. No, evidentment, és que, clar, hi ha qui li molesta, i jo ho entenc, Nahuel, la història d'aquesta ciutat. Tornem, si una altra vegada. Claro. No, és que costa, si la defensa del Partit Popular és no, tornar a abrir... No, la defensa del Partit Popular pot fer la defensa... Me sembla molt greu. La defensa del Partit Popular pot fer la defensa que dona la gana. Jo faig la meua. És a dir, que creus en les utopies, benvinguda siga. I jo fins i tot creuria en tu, però és que quan veguen les cartes és més de lo mismo, perquè els que van en tu, que t'acompanyen, em van fer creure a mi. Diu, per exemple, aquest senyor, encara no estava tan clavat en el Partit Popular, que anem a construir una piscina. Una piscina que ens costava un pastor a tots els gandians. Espera. No, el bloc va governar Gandia, el bloc va ser una part minoritària en un govern del Partit Socialista. Perdona. Estem en 2015 i un dia se'n parlen de propostes. Ja no t'interessa ni planificació de projectes de ciutat, ni la superregidoria que pareixia Artur Mas. Jo t'ho contaré. Aleshores, aquest complexe
esportiu, amb bambolles d'àvia i tot això, el posava el partit que va tu. I resulta que no va preguntar, jo sóc veí de venir a pescar des del dia que em van parir. Què vols que el diga? No m'ha preguntat mai. I després m'ho van posar, i m'ho van fer la infografia, i després m'ho van llevar. Però això qui ho paga? Parlem d'això. Qui paga tot això que tu dius? Això és el problema, que és on hem anat. Fem, i ja pagaran els gandians. I ara vols, entre cometes, vendremos un projecte de que jo vull que la gent participe, però qui paga, Noel? Bé, canviem de tema perquè en este cas, senyor Sánchez, pense que, alguns xiquets que estan desgraciadament en l'hospital de la Fe de València en oncologia seran un peliu més feliços perquè hi ha una associació amb el respaldo en el recolzament de l'Ajuntament que posa tota la infraestructura que es diu Alma de Acero, que bueno, que els ha portat el que es denominen ventanes tecnològiques, és a dir, desgraciadament tenen que estar aïllats, però amb aquestes finestres que s'han portat en el que es va recaptar en aquesta quinta edició d'Alma de Acero, els xiquets pues, poden fer videoconferències, poden veure la tele, poden parlar amb els seus familiars, i ahir pues, pense que és algo que tenen que parlar clar i ras de lo que està fent-se en aquesta ciutat. A ver, creo que en Gandía Alma de Acero es muy conocida. Yo tuve el honor de colaborar con ellos su primer año en la empresa privada donde trabajaba. Por eso es cuando insisto tanto, ¿no? O sea, en ciudades se critica mucho a veces de chiringuitos, pubs, tal. Y al final tenemos que tranquilizarnos un poco y ver lo que es esta ciudad. Gandía es turística, queramos o no. Yo con ellos tuve un proyecto muy chulo que me criticaron en parte al principio, porque claro, eran desconocidos. ¡Moteros! Yo metí en mi empresa una Harley. Casi me cuesta el puesto. Pero claro, es lo que te digo, cuando te sientas a hablar con ellos y ves su mensaje, o sea, es que te daban ganas de llorar. O sea, ¿cómo? Gente de la calle tiene que hacer lo que tienen que hacer los políticos, ¿entiendes? Y esta gente, donde tú los ves, por eso te digo a veces, y no les abrías una puerta, y es así, luego los conoces, que eso es lo que tienes que ver las personas, su historial, su currículum, y son gente que tienen ganados el cielo. Que hicieron un proyecto con una Harley Davidson, que fue entre todos, piezas, tal, se consiguió un dinero para ayudar a su lema, que era Alma de Acero. Lo que empezó así y luego fue con conciertos. Y siguen. Gracias a estas acciones, que no buscan nada más que dar, porque no aportan nada, este país va mejor. Lo que hablamos de asociaciones, hay que escucharlo. Esto no está politizado. Esto es gente que me gustaría ver más en la política. De gente això, que busca lo mejor para los demás. De això, en este caso, señor Nahuel, yo voy a abrir un poco la finestra, ¿no?, a una asociación tal vez un poco desconeguda, pero que, bueno, se lo merecen todo multiplicar por 100. Sí, la feina que està fent Alma de Acero en la solidaritat és increïble i és motiu d'alegria per a tots els ciutadans de Gandia i exemple. Jo pense que encara que siguin moteros, sense voler fets, jo no juzgo a ningú, ni per ser per cap pinta. No, però mira... No, però ja potser el paro en un poc. Ja, però pense que n'hi ha que intentar eliminar aquests tòpics. Perdona que te corto un moment. Quan vam obrir les empreses fue porque ellos no sabían cómo ponerse en contacto conmigo. Yo trabajaba en una multinacional y decían... Y mira, allí es donde conocí a Mónica Richard. Fue una Mónica Richard que estaba en el PSOE en ese momento. Dijeron, Mónica, este proyecto, si no hay ayuda empresarial, no podemos. Dijo, yo conozco a uno. Y vino y dice, Pablo, escúchalos. Vale, hostia, yo soy el primero. Perdona, Pablo, ahí hemos quedado en la foto. Ahí está Més Gandia Compromís, está PSOE, está PP. ¿Por qué no podemos arribar todos a un consenso? Encara no acabes que m'interrompi, Pablo. Anem a veure, pense que és motiu d'alegria i crec que són exemple. Dit això, les retallades que està fent el Partit Popular en matèria de sanitat són terribles. Com està l'Hospital de la Fe i com denuncia el personal de la Fe de que el Partit Popular està fent en sanitat és terrible. No, de la Fe, de Gandia, com està? Sí, no, de Gandia. Ara toca de Gandia, deixa-lo. No, però hablemos de Gandia. De Gandia, per supost. El Hospital de Gandia, vergüenza. Estem parlant del Xes d'Alma de Acero. Me pareix increïble i molt bonic que Alma de Acero estiga solventant i millorant la vida dels pacients en aquest cas de càncer infantil que ho necessiten. Però també em sembla lamentable i trist que estiguen fent-se retallades en sanitat en temes com el càncer, com està fet el Partit Popular, i que s'ha de denunciar, ens agrada o no. És un tema important. Ens centrem, Vicent, en la imatge que hem vist, que ahir sí que estan tots els partits units. Sí, és una cosa, com ho han dit molt bé tots els companys, és una cosa positiva, un treball que fa anys que està fent aquest col·lectiu i aquesta associació, i jo no vaig a repetir-ho, tan sols jo crec que des d'ací el que podem donar-los són les gràcies per involucrar-se, les gràcies per creure en aquests projectes, i sobretot també jo crec que és una part molt important per conscienciar a la gent, perquè en totes aquestes activitats que fan, jo crec que una part molt important és perquè acudisca la gent i sàpiga realment aquestes necessitats i aquestes carències
tinga la culpa que la tinga, siga polític, siga el PP, siga el PSOE, siga qui siga. N'hi ha unes carències i si això ajuda a millorar l'estat de persones que ja de per si estan passant-ho malament, jo crec que sols a Alma Cero n'hi ha que donar-li les gràcies. I en aquest cas posem punt i a part per entrar en un altre tema, senyor Pérez, també n'hi ha que tindre en compte que l'Ajuntament posa tota la infraestructura, consecuentment sí que col·labora este i suposa que també el que vinga, el que repetisca o el que quede pel camí. Sí, sí, independentment, ell va apuntar que fa són 5 anys, la qual cosa, com no li agrada la història a Nahuel, la repetir 5 anys també implicava els altres governs, el que es fa bé, es fa bé. I en aquesta gent el que hi ha que fer 5 anys. 5 anys són els festivals que fa 5 anys nosaltres no estem governant. No. Ja, que va iniciar el Madafero... Sí, sí, per això, 5 anys. És a dir, que el que es fa ben Gandia es fa ben Gandia i aleshores el que ha de fer és continuar i endavant i benvinguda i felicitacions i ojalà que dure molts anys i ojalà també que desaparega el festival del Madafero perquè ha desaparegut el càncer. 5 anys que són els que va morir Àgueda, de la qual es va arrencar tota aquesta iniciativa que ha portat a ser un pel·liu més feliços xiques que estan en l'Hospital de la Fe en el Departament d'Oncologia. No tenim temps per a més, com sempre, se'ns han quedat moltíssimes coses en el tinter. Senyor Sánchez, com sempre, un plaer, moltes gràcies, bona nit. Gràcies a vosaltres. Senyor Pérez, a continuar la festa, perquè vostè a partir d'ara té festa ja per aquí. Bueno, festa i feina, les dues coses, però ho aguantarem. Això es complementa bé, no? La feina, la festa, sempre va bé, si es complementa. Tot una cosa, tot una altra, no és positiu. Clar que sí, home, estem a treballar. Moltes gràcies. Nahuel, un abraç, com sempre, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, com sempre. I a vostès, com sempre diguem, són els que tenen l'última paraula del que així es diu. Gràcies, molt bona nit.